Perfecte, em donen la senyal que podem començar, que l'streaming el tenim preparat, per tant començarem ja. Avui us presentaríem la conferència sobre talaiots i taules, l'arquitectura per als vius a la Menorca talaiòtica. Sabeu que això està dins del marc de l'exposició sobre talaiots que podeu veure a baix en la recepció del museu, bueno, a l'anella central que en diem nosaltres, que és una exposició, diguem, de dimensions humanes, assumible, i jo crec que molt interessant, eh? I jo crec que també està donant un bon resultat, i la tindrem oberta pràcticament fins a mitjans del mes de maig. Per tant, si algú no l'ha vista, que aprofiti, que li recomano que val molt la pena veure l'exposició. Per presentar-vos a l'Antoni Ferrer i Roger, que és el conferenciant d'avui, recordar, bàsicament actualment és el director insular de Cultura i Patrimoni del Consell Insular de Menorca, també és llicenciat en Història i Història de l'Art i graduat superior en Arqueologia per la Universitat de Barcelona, és membre de la secció d'Història i Arqueologia de l'Institut Menorquí d'Estudis, ha participat en nombroses excavacions arqueològiques programades i d'urgència a les Illes Balears i Catalunya. Durant els últims anys s'ha centrat en l'àmbit de la prehistòria i la protohistòria de les Balears, ha codirigit les excavacions en el poblat talaiòtic de la Torre d'en Galmés des del 2005. També ha estat codirector dels treballs de recerca sobre l'origen de la cultura talaiòtica que es desenvolupen a Còrnia Nou, Mou, Menorca, des del 2007. D'altra banda, ha codirigit el projecte Entre Illes, que recull noves dades sobre els assentaments costaners de l'edat del bronze de Mallorca i Menorca a través de les excavacions de Cala Morell i Safarradura des del 2011. Per tant, ha tingut diferents actuacions, tant en excavacions preventives, per tant, una experiència àmplia en el període aquest de què parlem. Per tant, podríem considerar que és un prehistoriador força consolidat i sobretot en el coneixement de la cultura talaiòtica, tot i que la cultura talaiòtica s'allarga pràcticament fins a la protohistòria, en tot cas ja ens ho comentarà. Jo crec que per nosaltres, evidentment, tot el que és cultura talaiòtica exerceix un atractiu indudable, sempre és una sorpresa perquè sí que estem acostumats a la cultura megalítica de dolmens, maneres, etc. Però les navetes, taules, etc. no ens deixen de sorprendre i això per nosaltres també és una nota d'exotisme que es doni en les illes, sobretot a Menorca també. I recordar que, diguem, tota aquesta cultura, hi ha hagut la petició des del Consell Insular de que sigui reconeguda com a patrimoni mundial, esperem que això s'assoleixi i per tant jo crec que l'Antoni ens doni llum sobre tot aquest període, per mi almenys bàsicament és una cosa bastant interessant, no? Per tant, jo no m'allargaria més i si us sembla li donaria la paraula a l'Antoni Ferrer. Antoni, quan vulguis. Moltes gràcies per la presentació. Bona tarda a tothom. Espero que se m'entendreu bé, encara que empri l'article salat i algunes formes dialectals, però bueno, si veig ja cares rares d'incomprensió absoluta, ja intentaré emprar un registre més estàndard. Un poc l'objectiu d'aquesta xerrada, com ja s'ha comentat, és l'objectiu de l'exposició que ha donat peu en aquesta xerrada és donar a conèixer la prehistòria de Menorca dins el context de la candidatura a Patrimoni Mundial des del ja fa uns quants anys. Des del Consell Insular de Menorca s'està impulsant aquesta candidatura per tal que la cultura talaiòtica de Menorca s'inscrigui dins la llista de Patrimoni Mundial de la UNESCO. Havíem d'optar o vam optar a la inscripció l'any passat, el 2017, però malauradament no va anar prou bé
Els experts d'ICOMOS van considerar que la nostra candidatura encara s'havia d'afinar un poc més, s'havien de polir i ampliar alguns aspectes, i per això ara hem començat un nou cicle de feina amb l'expedient, que esperam que pugui culminar el 2021 amb s'inscripció dels béns talaiòtics de Menorca. Aquesta xerrada bàsicament tractarà de l'arquitectura prehistòrica de Menorca, però fent referència exclusivament a l'arquitectura dels contextos d'hàbitat. És a dir, per una banda tenim manifestacions arquitectòniques relacionades amb el món funerari, i per una altra banda tenim manifestacions arquitectòniques relacionades amb el món dels vius. Jo en aquesta xerrada xerraré bàsicament del món dels vius. A una propera xerrada, una altra arqueòloga menorquina, Elena Cintas, ho xerrarà de forma monogràfica del món funerari, que també és molt ric dins la prehistòria de Menorca. En primer lloc, vos faré un poc d'introducció en el context geogràfic de Menorca durant la prehistòria recent. Després vos xerraré de ses navetes d'habitació, o naviformes, que són els tipus d'habitatge característic de Menorca i també de Mallorca durant gran part de l'edat del bronze. Vos xerraré després dels talaiots, que són l'element que defineix i dona nom a la cultura talaiòtica, també tant a Menorca com a Mallorca, i després vos xerraré també de les cases circulars, que són l'element més característic del que coneixem com a talaiòtic final, o que s'ha anomenat també post-talaiòtic, ja en aquest moment de la segona edat del ferro, i vos xerraré també de recintes de taula, que són sincrònics en aquestes cases circulars i que són els espais, els edificis religiosos propis d'aquesta cronologia. En primer lloc, el context geogràfic. Bé, no fa falta que us expliqui on és Menorca, evidentment, però vos he volgut posar aquesta imatge del Mediterrani Occidental perquè vegueu un poc la situació que ocupa Menorca en relació en els territoris veïns. Menorca és l'illa del Mediterrani més aïllada, la que es troba més enfora de les costes continentals, tant des de les d'Europa com les del nord d'Àfrica. I això, evidentment, va condicionar el primer poblament de l'illa. El primer poblament de l'illa és molt tardà. Per altra banda, veus que Menorca té un relleu no excessivament accidentat, no es pot dir que tinguem muntanyes, però es divideix geològicament molt bé en dues meitats: la meitat nord, que té un relleu un poc més accidentat, i la meitat sud, que està formada per materials geològicament més recents i que és més plana i més apta per l'agricultura. Aquí tenim representats una part, no tots, els jaciments prehistòrics de Menorca. Veus que tenim una densitat enorme. Jaciments arqueològics en tenim més de 2.000, dels quals uns 1.600 són d'època prehistòrica. D'acord? Aquesta densitat és encara més notable si tenim en compte el breu que és la prehistòria de Menorca, com veurem ara. La prehistòria de Menorca comença, els primers indicis que tenim de presència humana a l'illa no van més enllà del 2200 abans de la nostra era, és a dir, fa un poc més de 4.000 anys. Això ja mos situam pràcticament en els moments finals de l'edat del coure, del calcolític, o els moments inicials de l'edat del bronze. Per què és que va tardar tant Menorca a ser poblada? En primer lloc per l'aïllament que vos comentava abans, però també, i molt important, perquè era un territori segurament poc atractiu per l'establiment humà, poc atractiu a nivell de potencialitat agrícola i ramadera, i també en quant a altres recursos. Menorca és una illa molt pobra també amb recursos miners, i per tant
les comunitats humanes van tenir pocs incentius per establir-se a Menorca i segurament no s'hi van instal·lar fins que no ho van fer amb pesos per la necessitat. Per la necessitat motivada, segurament, per el creixement demogràfic que s'estava experimentant en el continent, contextos d'inestabilitat social que fan que algunes d'aquestes comunitats cerquin nous territoris on establir-se. Aquí us he posat dues imatges d'algunes d'aquestes estructures corresponents a les primeres fases de poblament. De la primera fase de poblament no s'han conservat estructures d'hàbitat, no s'han conservat o no ens hem trobades de moment. I el que tenim bàsicament són estructures funeràries que estan dins el que seria la tradició dolmènica. Això és Biniai Nou, que és un paradolmen, una cova amb façana megalítica, que és de on van sortir aquestes datacions més antigues que mos estan indicant la primera presència humana a Menorca i que se situen això fa un poc més de 4.000 anys. Altres tipus d'edificis també que corresponen a aquesta primera fase i que també estan clarament dins d'aquesta tradició dolmènica que trobam per tot el continent, quasi tot el continent europeu i pel nord d'Àfrica, són per exemple aquest dolmen, això és les roques llises. I dels pocs exemples que tenim d'estructures arquitectòniques que podrien correspondre a espais d'hàbitat, tenim aquesta possible resta d'una cabana circular que es va detectar per davall el talaiot, és a dir, seria una construcció anterior sobre la qual molt posteriorment s'hi hauria construït un talaiot a Torralba d'en Salort. Però de totes maneres és un indici poc clar, la interpretació no és del tot clara. I realment les primeres estructures que podem identificar de forma clara com a llocs d'hàbitat, com a habitatges, són el que coneixem com a navetes d'habitació o també s'ha anomenat naviformes, que ens hem de situar ja en aquest moment, a una segona fase d'espoblament, quan sembla que la població humana a Menorca ja ha crescut bastant, i se situen més o menys entre el 1600 i el 1200 abans de la nostra era. Durant aquesta època, segurament és l'època de la prehistòria que hi ha més similituds culturals entre les comunitats menorquines i mallorquines. El tipus d'habitatge, les navetes d'habitació, ens trobam pràcticament en les mateixes característiques tant a Menorca com a Mallorca. Aquí veus tenim dos exemples, un de Mallorca, de Canyamel, i un de Sant Mercè, a Menorca, i veus que són tipus d'estructures molt semblants. Vull xerraré sobretot d'un cas concret, d'un poblat de navetes, en concret és de Cala Morell. Les navetes ens trobam formant petits poblats, algunes vegades fins i tot ens trobam aïllades enmig del camp. Hem de pensar que aquesta gent eren comunitats agrícoles i ramaderes amb un sistema d'organització social molt senzill. Però en alguns casos trobam poblats un poc més extensos, com és aquest cas, és de Cala Morell, a Ciutadella. És un poblat que està situat a un promontori costaner. Això és un tipus d'ubicació que l'anirem trobant en altres casos, sobretot a Menorca. Això és una foto de fa ja un parell d'anys, a un moment en què ja s'havien fet diverses campanyes d'excavació en el jaciment i ja tenim dues navetes d'habitació totalment excavades i restaurades. N'hi ha, fins a 12 navetes d'habitació en aquest poblat. Algunes s'intueixen aquí, encara sense excavar i sense restaurar, altres per aquí, més difícils de veure, però bueno, també s'intueixen un poc. Durant l'excavació, això és una vista més propera, on es veu un poc l'organització interna d'aquests habitatges. Heu vist que són habitatges molt senzills i de dimensions bastant reduïdes. S'organitzen bàsicament al voltant d'una llar de foc central, que seria això d'aquí o això d'aquí, amb alguns bancs adossats a la paret, en aquest cas,
I aquest tipus d'habitatges estarien, cada un d'ells, habitat per una unitat, per una única unitat familiar. El lloc on s'ubica aquest poblat, veus que és un lloc molt exposat en els elements. Això és una fotografia feta un dia que hi havia un poc de temporal del nord. Heu vist que el poblat s'ubica al nord de Menorca. Aquesta foto està feta un dia que hi havia un poc de temporal, tampoc no molt. Vull dir que podeu imaginar que un dia que realment hi hagi bufit molta tramuntana, les condicions de vida en aquest poblat devien ser realment molt dures. I un poc la motivació de les feines d'investigació que hem duit a terme en aquest poblat de Cala Morell era un poc respondre a la pregunta de per què van triar aquesta ubicació. I la resposta... aquí veus un poc un procés d'excavació d'una d'aquestes navetes. Hipòtesi de partida que plantejàvem per respondre en aquesta pregunta de per què havien triat aquesta ubicació és que aquesta gent estava cercant un lloc fàcilment defensable. Veiem que el poblat està situat a un promontori d'accés ja un poc difícil i a més construeixen una murada que tanca l'accés cap al promontori des de terra. Llavors, el que nosaltres plantejàvem era que estarien cercant un lloc fàcilment defensable dins un context tal vegada ja d'una certa inestabilitat social. Veus el procés d'excavació d'una d'aquestes navetes. La reconstrucció, una reconstrucció de com serien ses navetes amb el sostre... El sostre l'hem d'imaginar cobert amb vigues de fusta i per damunt les vigues algun tipus de branques o elements vegetals i tot rematat amb terra argilosa per tal d'impermeabilitzar la coberta. Una d'aquestes estructures de combustió que vos deia de l'interior de les navetes i evidències de desprocessat de productes agrícoles. Això és una base d'un molí manual, un molí de vaivé, que vam poder localitzar a l'exterior d'una de les navetes, davant la façana. És una base que està... una base que està a sota la base d'aquest molí manual i la base està col·locada damunt una banqueta de pedra de forma que la persona que molia els cereals no ho feia engenollada com és habitual, sinó que ho podia fer de peus. Utillatge divers que hem trobat dins aquestes navetes, evidentment recipients ceràmics, punxons d'os, restes de mamífers domèstics. Vos deia que l'economia d'aquesta gent bàsicament estava fonamentada en l'agricultura de cereals, per el que veiem, i amb la cria de mamífers domèstics, les quatre espècies típiques que trobarem al llarg ja després de tota la prehistòria, que són les cabres, les ovelles, per a que torna d'importància. Les cabres i les ovelles són la base de la cabana ramadera i amb un percentatge molt més petit, porcs i vaques. Curiosament, i això també serà una constant durant tota la prehistòria de Menorca, l'explotació de recursos marins és pràcticament nula. Això és una cosa que tothom es queda molt sorprès i més encara un jaciment com aquest, un assentament com aquest que està situat a pocs metres de la mà. Però les evidències no deixen lloc a massa dubtes. No trobam absolutament cap resta, o pràcticament cap resta d'organismes d'origen marí, ni mol·luscs, ni crustacis, ni peixos, i tampoc no trobam eines o utensilis que es puguin relacionar amb l'explotació dels productes de la mà, ni pesos de xarxa, ni hams, ni cap altra eina d'aquest tipus. I per altra banda, quan s'han fet anàlisis d'isòtops estables sobre restes humanes de diferents períodes de la prehistòria de Menorca, el resultat sempre ha estat també una dieta pràcticament del 100% de productes d'origen terrestre. Tenim
per posar-vos un exemple d'un altre poblat de Navetes, lo interessant a nivell social d'aquestes comunitats que viuen en els poblats de Navetes és que aparentment es tracta de comunitats sense una jerarquització social gaire marcada. Com ho sabem en això? Perquè dins un mateix poblat no trobam cases més grosses que les altres ni més monumentals. En general, els poblats de Navetes, tots els habitatges tenen les mateixes característiques i els objectes que trobam dins les cases també corresponen, tenen unes característiques molt semblants. És a dir, no trobam cases amb un utillatge més luxós que altres. Val la pena dir també que aquest és un moment en què aquestes comunitats menorquines estan bastant, evidentment no estan aïllades del tot, perquè sempre hi ha contacte amb l'exterior. Per exemple, un material que arriba de fora és l'estany per poder fabricar el bronze, però sí que el comerç en l'exterior és molt reduït. A altres poblats veiem que aquesta tendència igualitària sembla que ja es comença a rompre un poc. A sot Sant Mercè de Baix, Ferreries, que és un poblat interior situat a la part de dalt d'un barranc, també és un poblat de Navetes, però veiem ja que hi ha una d'aquestes Navetes que presenta unes característiques arquitectòniques bastant més monumentals. Veiem aquí que es tracta d'un edifici amb coberta de pedra i aquesta coberta està sostinguda per una filera central de columnes polilítiques, el que a Menorca s'anomena columnes de tipus mediterrani, amb sa base bastant estreta i que es van eixamplant a mesura que guanya alçades a columna. Veus que la utilització, en aquest moment trobam ja la utilització de grans carreus de pedra, escassament treballada, que això serà una característica que serà bastant constant al llarg de les fases posteriors de la prehistòria de Silla. A sort exterior d'aquesta naveta més monumental d'aquest assentament i que ja sembla que ens està indicant una certa complexitat social respecte a la fase anterior, veus que aquí també els carreus exteriors estan bastant més treballats. Això també és una peculiaritat respecte a altres navetes d'habitació d'altres poblats. I ens permet enllaçar ja amb un altre tipus d'edificis, també propis d'aquest moment de transició entre l'època de les navetes i el món talaiòtic, com són les navetes funeràries. Veus que aquí també hi ha un treball de la pedra bastant acurat. A sot la naveta dels Tudons, que recentment i malauradament va ser notícia perquè va ser objecte d'un acte vandàlic durant el qual se li van fer una sèrie de pintades que ara des del Consell estem fent feina per eliminar. Un acte... Menorca, jo crec que Menorca es caracteritza per un gran respecte per el seu patrimoni històric, perquè ja ho he vist amb la densitat que tenim, realment els actes vandàlics contra monuments prehistòrics són molt, molt escassos, però clar, com sempre, el que és notícia són les males notícies. Els segles i segles de respecte cap als monuments, això no... És difícil que es converteixi en notícia. I entrant ja dins la fase següent, tenim els edificis que donen nom a el que és pròpiament la cultura talaiòtica. Els talaiots, que són aquestes grans torres troncocòniques, construïdes també amb tècnica ciclòpia, i que sembla ser que es comencen a construir a finals del segon mil·lenni abans de la nostra era, i que s'abandonarien o entrarien en desús cap a mitjans del primer mil·lenni abans de la nostra era. Són aquestes, tots teniu dins ment el que és un talaiot, són unes construccions realment molt, molt monumentals i que també ens trobam a Menorca i a Mallorca.
Abans vos deia que durant l'època de les navetes d'habitació, les comunitats humanes que habiten Menorca i Mallorca tenen molt de trets en comú. De fet, podríem dir que és la mateixa cultura, la que habita les dues illes, però en aquell moment es produeix una divergència bastant clara. Aquí teniu les dues columnes, teniu una banda les plantes d'una sèrie de talaiots de Mallorca i a l'altra banda les plantes d'una sèrie de talaiots de Mallorca, de Menorca. Les plantes vol dir la planimetria, una vista zenital de la forma de l'edifici. Veus que, tot i que els dos tipus d'edificis, els edificis de les dues illes, reben el nom de talaiots, les diferències són bastant evidents. Per què servien aquests edificis? Les interpretacions tradicionals el que deien és que serien torres relacionades amb la defensa, amb la vigilància del territori. Les investigacions més recents el que semblen indicar és que és poc probable que estiguessin relacionades amb la defensa. No serien edificis defensius perquè normalment no es troben, o moltes vegades no es troben a la perifèria despoblat, sinó que es troben en el centre despoblat. I per altra banda, la tendència tan troncocònica que tenen fa que per un possible atacant hauria estat molt fàcil escalar les parets exteriors de l'edifici perquè fan molt de talús. Per altra banda, el fet que siguin torres exclusivament torres de vigilància tampoc no acaba d'encaixar perquè normalment a un mateix poblat trobam diversos talaiots i moltes vegades molt propers els uns en els altres i de vegades fins i tot els talaiots no apareixen en el punt més alt del poblat. Tot això són trets que fan difícil proposar que serien exclusivament torres de guaita o torres de vigilància. Aquí tenim un poc la visibilitat que hi ha des del talaiot més alt de Torre d'en Galmés, que és un dels grans poblats talaiòtics del sud de l'illa. Veus que la visibilitat des del talaiot és bastant elevada, vull dir, des de la part de dalt del talaiot se domina un territori bastant ampli. Una cosa que crec que val la pena destacar, és a dir, la part, la visibilitat, perquè ens entenguem, és aquesta part que veus amb un color més fosc. És a dir, totes aquestes parts que estan marcades amb un color més fosc són les àrees de terreny que són visibles des de dalt del talaiot. I una cosa que crida l'atenció és que es veu la mà des del talaiot, evidentment. El raro seria que no es vegués la mà, perquè a Menorca és complicat estar a qualsevol lloc que no es vegi la mà, però el que no es veu és la costa. És a dir, tota aquesta franja de la mà que està més a prop de la costa no es veu perquè la costa aquí és bastant elevada i només es veu la mà a partir de 2 o 3 quilòmetres en fora de la costa. Per tant, sembla que l'intenció dels qui van construir els talaiots era sobretot veure o dominar el terreny sobre l'illa. I segurament no era només una qüestió de tenir un bon domini visual des dels talaiots cap al terreny, sinó també en direcció inversa, que des d'una bona part del territori estigués sempre present i visible la figura del talaiot. La figura del talaiot com a element representatiu i simbòlic, tal vegada, d'un grup social que tal vegada seria el qui controlaria l'accés en els recursos, en els terrenys agrícoles i en els territoris de pastura per es bestiar. Per tant, veus que ja no estem davant d'una societat tan senzilla, amb una organització econòmica i social tan senzilla com la de la fase anterior, sinó que ens trobem ja davant d'una certa complexitat social. I per entrar un poc més en detall amb aquesta interpretació de la societat talaiòtica de Menorca com una societat ja amb una certa complexitat social, vos posaré, vos xerraré breument de les troballes que han fet a un jaciment concret, que és Cornia Nou,
que és un jaciment situat molt a prop de Mó, durant el qual, en el qual hem estat excavant des del 2007 fins a l'actualitat. És un projecte d'investigació que continua actiu en campanyes anuals. Es tracta d'un poblat amb un gran talaiot, veus, és un típic talaiot de forma troncocònica, bastant, una construcció bastant massissa, i que té una sèrie de construccions adosades a la part sud. En aquest cas, a més, té la peculiaritat de tenir aquesta escala monumental que s'obre a la part superior de l'edifici. Això és un poc... Perquè vegeu l'escala d'aquestes construccions. Això és durant el procés d'excavació d'aquests edificis adosats a la part sud. Bueno, perquè vegeu realment les dimensions que tenen en comparació a la figura d'una persona. I això també és perquè, bueno, perquè us fagueu una idea de la monumentalitat d'aquests edificis. El camió que hi ha al costat d'Estaliot no és un camió de joguina ni especialment petit, és un camió molt gran que vam utilitzar durant el procés d'excavació tant de l'edifici adossat al sud com de la plataforma superior. Veus que és un camió grua, evidentment, durant l'excavació i restauració d'un edifici d'aquest tipus fa falta l'assistència permanent d'un camió grua per moure els grans blocs de pedra. Els podríem moure manualment, també ells ho van fer, però en general trobam que millor emprar els avanços de la tècnica. Per tant, això, un poc perquè vegueu les dimensions. Aquest talaiot té 10 metres i mig d'alçada i 25 metres de diàmetre màxim. Ho dic per incidir una vegada més en aquesta idea de talaiots com un edifici monumental amb el qual s'està intentant mostrar el poder de, no sabem si de tota la comunitat o d'un sector concret dins la comunitat. I a part, els talaiots de Menorca són bàsicament massissos, però no del tot massissos. Aquest té una estructura arquitectònica bueno, relativament complexa. A la part de dalt, durant el procés d'excavació, bueno, vam poder constatar que hi havia una obertura que connectava amb la part de baix. Això és una escala interna. Val? Aquesta fotografia està agafada des de la part de baix d'aquest conducte i això és una secció de l'edifici. Això seria aquesta escala que vam poder documentar durant el procés d'excavació. Aquesta estava parcialment obstruïda, però va ser relativament fàcil de desobstruir-la. L'edifici té encara un altre conducte intern de característiques semblants a l'altra banda de l'edifici. Veus aquí? Hi ha l'obertura superior. I això és un poc estressat d'aquest conducte intern que també comunica la part de baix de l'edifici amb la plataforma superior. Algunes imatges del procés de desobstrucció d'aquest conducte. El conducte estava obstruït per pedres que havien caigut o que s'havien tirat des de la part de dalt de l'edifici. I va ser bastant complicat fer feina i poder-lo desobstruir. Això és una foto ja una vegada que el conducte va ser practicable i això és una secció d'aquest altre conducte. I veus aquí que hi ha totes aquestes pedres que són les que... Bueno, pedres, dic pedres però són grans blocs de pedra, alguns d'ells pesaven 200-300 quilos, que estaven obstruint els passadís i que van haver de retirar. Per tant, veus que és un edifici que té tres accessos diferents, la gran escala monumental exterior i dos accessos interns. Tot això ens està xerrant, evidentment, d'una comunitat humana amb una gran complexitat social, perquè tota aquesta complexitat arquitectònica no és casual ni gratuïta, respon segurament a uns rituals o a uns processos socials que necessitaven d'aquests espais arquitectònics tan complexos per manifestar-se.
un poc perquè vegeu les produccions ceràmiques també que trobam associades en aquest tipus d'edificis. Les produccions ceràmiques prehistòriques de Menorca són molt característiques, són sempre a mà. A Menorca es torn de ceramista no s'introdueix pràcticament fins a conquesta romana i se caracteritzen per la presència, la utilització d'aquest desgreixant, gruixut, calcari, tan visible. Són aquestes taquetes de color blanc que veus a les ceràmiques. Altres tipus d'elements que vam trobar durant l'excavació d'aquest edifici, sobretot de l'edifici adossat en el sud de Talaiot, punxons d'os, una gran quantitat, relacionats amb diversos tipus d'activitats, segurament el treball d'escuir o la cistelleria. Molins manuals, una quantitat enorme de molins manuals, també vam trobar dins l'edifici que t'ha adossat en el sud d'Estalaiot. Grans quantitats de cereals carbonitzats i una gran quantitat també de restes de mamífers domèstics, les mateixes espècies que vos comentava abans, cabres, ovelles, porcs i vaques. Les mateixes espècies, però aquí trobam ja dues espècies més que no trobàvem en el món de les navetes d'habitació, que són, en primer lloc, escà, que sabem que hi era. Escà, bueno, estem quasi segurs de que arriba a Menorca amb les primeres onades de colonitzadors, però com que no se'l menjaven, és bastant difícil trobar, que trobem els ossos entre les escombraries que deixaven. I moltes vegades escà realment el documentam no a partir de les restes òssies del propi animal, sinó a partir de les marques de dents que deixen sobre els ossos d'altres animals. I una espècie que us va sorprendre, que és el cèrvol. A Menorca no hi ha cèrvols de forma natural. De fet, a Menorca hi havia, quan arriben els primers humans, hi havia una fauna de mamífers molt escassa, només hi havia tres espècies de mamífers que van desaparèixer, no sabem si just abans o just després de l'arribada dels humans, però bueno, el més probable és que desapareguessin just després, que l'ésser humà fos el causant de l'extinció d'aquestes espècies. I entre aquestes espècies no hi havia cèrvol, de forma que el fet que trobem restes de cèrvol aquí a Cornia, en moment inicial de l'època talaiòtica, el que ens està indicant és que aquests animals es van introduir des del continent. I que ens està indicant tots aquests materials, bueno, els materials i les evidències arquitectòniques que us he comentat? Com us deia, una societat complexa, l'enorme quantitat d'eines relacionades amb el processat d'aliments que vam trobar dins l'edifici sud d'Estalviat de Cornia, el que ens està indicant és que aquest edifici va funcionar com un centre de processat d'aliments. És a dir, ja no estem davant d'una societat com la de les navetes d'habitació, en la qual cada família produeix i gestiona els seus propis productes, sinó que en el moment inicial d'època talaiòtica el que passa és que la producció d'aliments i segurament d'altre tipus de productes se centralitza dins un únic edifici. Això no implica necessàriament que aquesta producció estigui controlada per un grup social concret, però el fet de que aquesta centralització de la producció estigui tan clarament associada a una arquitectura amb una voluntat tan clarament monumental ens permet proposar la hipòtesi de que estem ja davant d'una societat amb una certa jerarquització social. Tot i que el fet de que haguem excavat encara relativament pocs contextos del moment inicial de l'època talaiòtica fa que haguem de ser cautelosos amb aquesta interpretació. I ara feim un bot en el temps. Abans us he dit que a l'inici de l'època talaiòtica ja es veu una certa divergència cultural entre Menorca i Mallorca.
Durant aquest període, durant el període següent, durant l'estaliòtic final o postaliòtic, com també se l'ha anomenat, aquesta divergència encara s'accentua més. De forma que l'edifici, un dels edificis més característics d'estaliòtic final a Menorca són els habitatges circulars o cercles, que són un tipus de, una tipologia arquitectònica exclusiva de Menorca. A Mallorca realment no hi ha res ni igual ni pràcticament semblant. I, evidentment, veus també que es tracta de construccions molt monumentals. Un altre tipus de monumentalitat, però la voluntat de construir edificis que, bueno, que impactin en els qui ens contempla és evident. El que passa és que aquí sembla que la monumentalitat passa dels espais comunitaris, que serien estalaiots durant la fase anterior, en aquest moment la monumentalitat arquitectònica passa cap en els espais domèstics. Això és una d'aquestes cases circulars en pati central de jaciment de Torre d'en Galmès, que és un dels pobles estaliòtics on més s'ha fet feina a Menorca durant les darreres dues dècades, i s'han pogut excavar un bon nombre d'aquestes cases circulars. A sota la façana d'aquest mateix habitatge, que es coneix com a Cercle Cartillac, perquè en Emil Cartillac em va publicar la planta a una obra seua on descriu diverses construccions prehistòriques de les Illes Balears. I veus que les dimensions de les pedres bé, també són considerables. Eh? Aquesta porta d'entrada fa més de 2 metres. Jo hi puc entrar sense acotar-me. Vol dir que aquestes pedres que formen la façana pesen... En aquest cas concret no està calculat el pes, però estem xerrant d'un pes, en qualsevol cas, de més d'una tona. Això ho dic per... Bueno, no ho dic només perquè digueu uf, que monumental que és tot a Menorca, sinó perquè entengueu un poc també la inversió energètica que hi ha darrere la construcció d'aquest tipus d'edificis i quin tipus de societat podem pensar que hi ha darrere aquestes construccions. És l'interior d'aquest mateix edifici. Veus aquestes grans columnes, en aquest cas són columnes monolítiques, que flanquegen un pati central i que sostindrien la coberta de l'edifici. Torre d'en Galmès està situat aquí. Abans us deia que Menorca se divideix en dues meitats a nivell geològic. La meitat sud és la que presentava, a priori, les zones més aptes per l'agricultura i la ramaderia, i per això la majoria de grans poblats talaiòtics estan situats a la meitat sud. Això és una visió global del poblat, una fotografia aèria. Veus que realment és un gran poblat. Ocupa unes 4 hectàrees i mitja. El poblat, com és habitual, a la part alta hi ha la part més antiga, amb els talaiots, seria la fase d'estalaiòtic inicial. Aquí veus que aquí es veuen els 3 talaiots. Aquí hi ha el recinte de taula, del qual vos xerraré ara a continuació. Això d'aquí. I més avall, el poblat està situat damunt un petit turonet i a mesura que el poblat va creixent es van construint estructures cada vegada més avall per les faldes d'aquest turó. Veus? I això d'aquí serien les fases més recents del poblat, que ja correspondrien en aquesta fase d'estalaiòtic final o postalaiòtic. Això és la casa, aquesta és la casa de la qual vos mostrava ara fa un moment imatges de detall.
Això és una vista d'aquest barri sud que s'ha excavat durant els darrers anys i veus que ja es poden veure aquestes diferents cases. Una reconstrucció de com seria un d'aquests poblats, però bueno, veus també que realment l'estat de conservació de les estructures fa que se puguin entendre bastant bé sense necessitat d'aplicar massa imaginació. L'entrada d'una altra d'aquestes cases, és un poc, lo interessant d'aquestes cases és que estan molt estandarditzades. Trobam el mateix tipus de cases, pràcticament amb les mateixes dimensions, el mateix nombre d'habitacions, a diferents poblats. I això és una vista zenital de detall de dues d'aquestes cases adossades. Veus el pati central, l'entrada a la casa seria per aquí, sempre orientada al sud per quedar arrecerada dels vents del nord, i les habitacions de la casa que es distribueixen de forma radial i a les quals s'hi accedeix sempre des del pati central. Això el que permet és que aquestes cases puguin tenir habitacions relativament lluminoses amb entrada d'aire i llum, però que la casa tingui una única obertura a l'exterior, fet que facilita la defensa i dificulta l'entrada d'intrusos. I veus també que estem davant un tipus d'habitatges totalment diferent des que veiem en aquella fase més inicial del món de les navetes. Allà eren cases petites, sense compartimentar, a les quals segurament hi vivien famílies poc extenses. Aquí són cases molt extenses, molt compartimentades, i hem de pensar que les unitats familiars o les unitats domèstiques que viurien en aquest tipus d'edificis serien bastant extenses, estarien composades per un bon nombre d'individus. Això no ho sabem, no tenim maneres de saber-ho, però és possible que aquest tipus d'estructura, és possible fins i tot que aquest tipus d'estructura familiar que correspon a aquestes cases fos de tipus poligàmic. I un detall, un detall que és curiós o interessant, això són dues cases adossades, i veus que aquestes dues cases es van construir de forma simultània. I aquesta casa d'aquesta banda es va començar a construir per la banda del nord, i aquesta d'aquí es va començar a construir per la banda del sud. I sembla com si cada un vagi voler agafar més espai des que li corresponia, i quan els dos murs es van trobar no van acabar d'encaixar prou bé. I això és una reconstrucció artística d'una d'aquestes cases, amb, com us deia, el pati central, l'estructura de combustió està sempre situada en aquest costat del pati central, i bueno, un poc perquè vegeu també les estructures externes. A part de la casa en si, aquestes cases també solen tenir sempre un gran pati exterior que segurament servia com a lloc per estabular animals i fer feines diverses. Les produccions ceràmiques que trobam associades en aquest tipus d'estructures, també el que us deia abans, les ceràmiques sempre són ceràmiques a mà, es torna, no s'introdueix fins a època romana, i utillatge domèstic típic d'aquest període, les fusaioles, que són elements ceràmics que es relacionen amb les feines d'esfilat, segurament de llana. Els pesos de taler, normalment els pesos de taler es feien reaprofitant anses d'àmfores, i corresponen a pesos, a talers verticals. Segurament ja influència de la cultura púnica. En aquest moment és un moment en què Menorca està bastant més oberta a l'exterior a nivell comercial
i a nivell cultural, i arriben ja influències, especialment de, del món púnic. En aquest moment hem de tenir en compte que a Eivissa hi ha una colònia púnica ja molt ben establerta i que arriben una gran quantitat de materials a Menorca. Molins manuals. I, per últim, el darrer tipus d'edifici del qual vos xerraré, que són els recintes de taula i que també correspon en aquest mateix període cronològic. Els recintes de taula, tots teniu dins el cap imatge del que és una taula, però la taula realment és només l'element central d'un recinte, d'un edifici molt més ampli, en forma de ferradura, és concretament la taula de Torralba d'en Salort. La taula és l'element central i tot l'edifici que l'envolta, que és un edifici amb façana plana i forma absidal. A Mallorca no tenim tampoc recintes de taula, també és una d'aquestes peculiaritats de Menorca, però sí que tenim un tipus d'edificis que presenten certes similituds en quant a la forma externa, però els hi falta l'element central, que és la taula, pròpiament dita. Hi ha alguns edificis també a Mallorca que presenten un element central també bastant prominent, això és un edifici a la punta del Pedró, a Mallorca. Veus que té també un element central que ens podria recordar un poc els elements centrals de les taules, però evidentment tampoc no és el mateix en quant a monumentalitat. Diferents vistes de l'interior de recinte de taula de Torre d'en Galmès, aquell que vos mostrava abans. Aquí veus que les parets del mur perimetral de recinte estan resoltes amb aquests grans ortostats, aquestes grans lloses. Abans vos mostrava l'element central de la taula de Torralba, en aquest cas sí que se va calcular el pes de les dues pedres que formen la taula i són, si no record malament, unes 15 tones la pedra vertical i 9 tones la pedra capitell, la pedra horitzontal. Com ho construïen en això? Bé, no hem de pensar que tinguessin una tecnologia gaire complexa. Bàsicament, a partir de rampes, corrons i palanques. I, òbviament, la participació d'un gran nombre de persones. Persones i animals, evidentment. També hem de pensar que els bous es podrien emprar com a força de tracció. Veus, no sé si s'entén molt bé el dibuix. Veus que aquí hi ha una rampa, la pedra vertical es desplaçaria per sobre d'aquesta rampa i després cauria i quedaria ja en posició més o menys vertical i s'acabaria de col·locar estirant en cordes. I per col·locar la pedra capitell també s'hauria de recórrer, evidentment, a una rampa. Una vegada col·locada la pedra vertical s'hauria de construir una rampa bastant alta i arrossegar la pedra capitell fins a col·locar-la a la part de dalt de la pedra vertical, que seria això que sobresurt per aquí. D'acord? I també, evidentment, la participació d'un gran nombre de persones, possiblement més de les que apareixen en aquest dibuix. I, bueno, perquè vegueu un poc un paral·lel etnogràfic d'un poble que va construir megàlits fins a finals del segle XIX. Això és una illa d'Indonèsia, l'illa de Nias, i aquesta foto me sembla interessant perquè la pedra que estan traslladant a aquest grup de persones té unes dimensions bastant semblants a la pedra vertical d'una taula. I veiem que en aquest cas la van moure precisament amb aquests mitjans, a partir de rampes, corrons, és a dir, troncs rodons per facilitar el desplaçament, cordes i, òbviament, la participació d'un gran nombre de persones. Una altra cosa que trobo interessant d'aquesta imatge és que, bueno, veus que hi ha molta gent baix que estira
i una persona aquí dalt, que sembla que és que dirigeix i que du també una sèrie d'elements que de qualque manera el diferencien de tota la gent que està fent una feina més física. Tornant, això ho dic, enllaçant una altra vegada amb aquesta idea de les societats jerarquitzades. No tenim massa dubte que recintes de taula eren edificis religiosos perquè dins hi han trobat una sèrie de representacions que associam amb divinitats. El breuet de bronze de Torralba, que és una figureta de producció local. I que alguns autors han volgut utilitzar per explicar un poc el simbolisme de la taula. Alguns autors han proposat que la taula en si seria una representació esquemàtica d'un cap d'un brau, és a dir, una visió frontal esquemàtica d'un cap d'un brau. Això seria la cara, diguem, i les banyes. Ben tocat seria una representació molt, molt, molt esquemàtica. I altres tipus de figures, com Simhotep de Torredengalmès, que és una figura de bronze, que representa el déu egipci Simhotep, i és una figura de producció egípcia. I és molt interessant perquè es tracta de l'única representació d'Imhotep trobada en context arqueològic fora d'Egipte. Aquest tipus d'escultures, de figuretes de bronze representant d'Imhotep, són molt freqüents a un temple dedicat a Imhotep que hi ha a Egipte, a prop, si no vaig errat, de la piràmide de Djoser, de Djéser. I aquest és l'únic que s'ha trobat fora d'Egipte. Segurament darrere aquesta figura hi ha una història interessant de com va travessar tot el Mediterrani i va anar a parar dins el recinte de taula del poblat de Torredengalmès, però evidentment serà una cosa difícil de saber. I altres elements que ens donen idees de com eren els rituals que es duen a terme dins aquests recintes de taula. És molt habitual trobar-hi, en els casos en què s'han excavat, grans quantitats de fragments d'àmfores, àmfores que s'empraven per transportar vi i que procedien d'Eivissa, i també restes d'animals domèstics, especialment cabres i ovelles, exemplars juvenils, és a dir, cabrits i anyells. I tot això permet reconstruir de qualque manera que els rituals que se duen a terme dins els recintes de taula implicaven banquets on se consumia carn i es bevien begudes alcohòliques. I en el cas de Torralba trobam una continuïtat en sus d'aquest edifici religiós ja en època romana. En època romana els rituals són diferents i el que es va trobar en els nivells corresponents a època romana és una gran concentració d'estràgals, algunes monedes romanes, assos republicans i també restes de llumetes, de forma que és possible que s'hi dugués a terme algun tipus de ritual relacionat tal vegada amb l'endevinació. Perquè evidentment la cultura talaiòtica no desapareix de cop amb la conquesta romana del 123 abans de Crist, sinó que hi ha alguns elements que perviuen, però perviuran relativament poc temps, perquè ja sabeu que els romans eren molt eficients a l'hora d'imposar la seva cultura, la seva forma d'organització social, la seva llengua, i el que pogués quedar de la cultura autòctona, de la cultura talaiòtica, ja desapareix amb el canvi d'era. I això és tot, aquest rapidíssim repàs per l'arquitectura prehistòrica de Menorca. Espero no haver-vos avorrit molt. I si teniu qualque dubte, espero poder-lo resoldre. Moltes gràcies. Sí. Hola, bona tarda. A veure, tinc entès que a part de Menorca, n'hi ha també d'altres cultures
que han viscut a la vora del mar i no han tingut massa interès per la pesca, no? Teniu alguna teoria bé fonamentada d'això, de per què és això? Perquè és molt curiós, no? Bé, segurament és una cosa que ve ja de, des de l'expansió de, des neolític. Trobam comunitats que tenen una economia orientada quasi exclusivament a l'agricultura i la ramaderia. Segurament les primeres comunitats humanes que arriben a Menorca tenien ja una economia d'aquest tipus, molt orientada a això, cap a l'agricultura de cereals i tal vegada lleguminoses i la cria d'animals domèstics. I tot i la proximitat de la mà és una tendència que es va mantenir. Hem de pensar que tal vegada les primeres comunitats que s'instal·len a Menorca en aquest moment de finals del calcolític i principis de l'edat del bronze, tal vegada eren comunitats que ni tan sols venien de zones costaneres. Les evidències, els indicis que tenim per determinar la zona de procedència d'aquests primers colonitzadors, el que ens indiquen és que provindrien de la zona del sud de França, del golf de Lleó, i això, tal vegada ni tan sols eren comunitats que estiguessin ubicades en torns costaners. Heu trobat alguna relació amb els noracs de Sardenya? Això és un tema que sí, es havia plantejat, perquè a Sardenya també tenim aquestes torres troncocòniques construïdes amb tècniques ciclòpia, també de l'edat del bronze. De totes maneres... El vent també hi porta, no? Com? Quan navegues, el vent et porta de vegades de Menorca és complicat. A Sardenya. Hi ha gent que ho diu, que navega... Primer va d'aquí, se'n va a Menorca i després se'n va cap a Sardenya. Una navegació directa entre les Balears i Còrsega i Sardenya és arriscada. Hem de pensar que en el moment en què... Bueno, durant el segon mil·lenni abans de la nostra era, el que es feia sobretot eren navegacions de cabotatge. I en tot cas, el que s'intentava, si no eren navegacions de cabotatge, el que s'intentava era no perdre la terra de vista en cap moment. Entre Menorca i Sardenya hi ha una extensió molt grossa en què tu no veus terra en cap moment i és molt fàcil que sortis a qualsevol lloc o que no arribis enlloc. De totes maneres, sí que es ve que hi ha algunes similituds en quant a la tècnica constructiva i la tipologia dels edificis. Però les similituds que hi ha, quan hi entres en detall, veus que no són tantes. Les noragues de Sardenya són edificis molt més complexos. I per altra banda, tots els objectes que caracteritzen a la cultura talaiòtica de Menorca i els que caracteritzen a la cultura noràgica de Sardenya, també és difícil trobar similituds molt concretes. Hem de pensar que dins el context del bronze final, Sardenya ocupa un lloc bastant central dins les xarxes socials d'aquest moment. Sardenya està una zona rica amb recursos minerals i les Balears són tot el contrari. És una zona molt, molt pobra amb recursos minerals, amb metalls. I quan tu analitzes un poc el tipus de materials que te trobes a un i altre lloc, veus que la posició que ocupaven els dos territoris dins les xarxes comercials del moment era molt diferent. Les Balears eren una zona molt, molt perifèrica. Per tant, les relacions entre les dues zones se va plantejar en el seu moment, després pràcticament es va descartar per la major part dels investigadors. Ara sembla que alguns investigadors ho tornen a plantejar de forma més o menys explícita,
però en tot cas no seria una relació molt, molt intensa. Sí, hola Toni. Jo volia fer un comentari i una pregunta. El comentari respecte als recursos marins. Jo crec que, no sé, fins i tot per intuïció, jo diria que el context mediterrani sense tecnologies més o menys avançades no és tan fàcil l'explotació marina com en un context oceànic en què les grans marees permeten una recol·lecció de mol·lusc d'una manera relativament fàcil, cosa que no passa a Menorca, òbviament, ni de fet a la costa continental del Mediterrani. No? I la pregunta era si ja s'ha aconseguit calcular el nombre d'hores aproximades, necessàries de treball per construir un talaiot. Segurament el talaiot és la primera gran construcció col·lectiva. No? Bueno, les navetes d'enterrament potser impliquen també, però el talaiot per la seva monumentalitat. I és clar, quan a més en alguns casos, no sé si és així o no, estan associats a morades, per tant, a una altra obra pública que requereix la participació d'una part important de la comunitat, potser seria una dada que ens ajudaria a entendre molt més aquesta complexitat de la que parlaves. En el cas de Menorca no hi ha càlculs. En el cas de Mallorca sí que s'han fet algunes aproximacions, però clar, els talaiots de Mallorca són molt més petits. Sé que en el jaciment en el poblat de Sant Fornès, a Mallorca, l'equip de la Universitat Autònoma en el seu moment crec que va fer un càlcul de temps i persones necessàries per construir els talaiots. No estàvem xerrant tampoc d'un període molt molt llarg ni de centenars de persones, és a dir, un grup de, no ho sé, ara no tinc les dades dins el cap, no tinc les dades a mà, però un grup d'unes desenes de persones hauria pogut construir un talaiot mallorquí amb uns mesos, uns mesos o en tot cas pocs anys, molt pocs anys. En el cas de Menorca, bueno, com? Bueno, els talaiots són molt més grossos. Clar, el volum d'estalaiot de Cornia, per exemple, que són 10 metres d'alçada i 25 de diàmetre, allà hi ha moltes, moltes, moltes tones de pedra col·locades. Però bueno, no estaríem xerrant en qualsevol cas d'una feina que impliqués diverses generacions, per entendre-nos, eh? Seria una cosa acotada en els temps. Tres preguntes. Una és per curiositat, perquè sempre parleu que són gent vinguda de França, que vindrien, diguem, de cultures provençals, que per exemple en l'edifici final com Fontbouillis o alguna cosa així. Això seria un dels orígens possibles, no? Sí, les similituds més clares estan en els espais funeraris, en els dòlmens, però també s'han volgut veure similituds amb les cabanes de planta allargada de Fontbouillis. Sí. Una altra pregunta, en el poblat aquest arran de costa, allò que gairebé es podien rentar els peus tranquil·lament allà, vull dir, aquest de quin període seria? De la part, la fase més antiga o...? Bueno, de la segona fase, diguem, entre el 1600 i el 1200, el món de les navetes d'habitació. Perquè jo ara recordava també algun castro per la ria d'Arousa, que és gairebé el mateix, que gairebé podien treure el peu i mullar-se el peu. Vull dir que... És més modern, sí, per això preguntava la cronologia. Però la diferència és que en aquest cas a Calamorell sí que es va gastar molt a prop de la mà, però l'accés a la mà no és fàcil, perquè és una zona rocosa i amb una costa bastant escarpada i alta. Llavors, sí que s'hi podria accedir a la mà, però bé, no és allò... La tercera pregunta, que també m'ha sorprès, perquè bueno, ho desconec una mica, és, per exemple, aquella entrada... El talaiot, en principi, tots eren pràcticament farcits de pedra, perquè després aquella entrada que hi ha vertical és sorprenent, no? Vull dir, perquè on va després allò? Aquell conducte permet anar des de baix, des de l'exterior del talaiot, fins a la plataforma superior.
Sí, la majoria sembla que són bastant massissos. Tenim alguns casos a Menorca de talaiots en cambra interna, però són minoria. En canvi, els de Mallorca són diferents. Els de Mallorca sí que pràcticament tots tenen una cambra interna a nivell d'en terra, a nivell de sol. En canvi, a Menorca tendeixen a ser massissos i sembla que l'espai útil de l'edifici seria la plataforma superior. Hola, Toni. Una pregunta. Mirant els jaciments, després del congrés aquell que vau fer de Menorca Talaiòtica, molts donen la sensació, no ho sé si és així, els recintes de taula tot sovint estan just sota un talaiot, no? I semblaria que reprofiten potser fins i tot algunes pedres dels talaiots, o podria donar-se el cas? Vull dir que aquest contrast, és a dir, el canvi cultural del talaiot a recinte de taula i amb el que explicaves de la monumentalitat i del treball comunitari a la privatització, entre cometes, i a una mena de nova oligarquia, per entendre'ns, de la gent que viu a les taules, els cercles, que serien una minoria, no? Es calcula? Es pensa que seria minoria? O... Clar, això és un tema també obert. També és un tema. Val, la pregunta és, penseu que va haver-hi un xoc, diguem-ne, és a dir, aquest canvi seria aquest canvi, diguem, cultural de talaiot a taula, tindria que veure amb un procés potser induït, no sé, perquè Cartago ja existia, ja funcionava, induït una mica des de fora i que podia haver-se instituït, sinalitzat una casta que tingués una influència o cultural o diferent que hagués violentat la situació, és a dir, és, hi ha un canvi violent, hi ha violència en la destrucció del talaiot per passar a la cultura del cercle, i ho dic també perquè recordo que una explicació havíeu dit que algun cercle d'aquests havíeu trobat restes de morts violentes de tots els components familiars, i llavors dius, potser hi havia una població sotmesa a una casta dominant i que en el seu moment es va revoltar, o mm-hmm. Potser és molt aventurat tot això, vist des de visions totalment defeccionats, que no, sense cap mena d'estudis ni coneixements. No, però són qüestions interessants, i de fet són les qüestions que tenim damunt la taula els prehistoriadors de les illes. El canvi entre el món dels talaiots i el món talaiòtic final o post-talaiòtic, necessitem fer-hi més feina, perquè realment de talaiots se n'han excavat molt pocs. A Cornia, per exemple, el que veiem és que, i això ho tenim bastant ben datat, l'abandonament es produeix cap als 600. És a dir, el conjunt aquest arquitectònic tan monumental de talaiot i edifici adossat que funciona com a centre de processament d'aliments, cap als 600 s'abandona. I s'abandona en un moment en què sembla que la influència exterior, la influència del món púnic de Montmenorca, encara és escassa, perquè dins l'edifici sud, fins i tot en aquests moments ja d'abandonament, no trobam ceràmica a torn, no trobam materials, pràcticament cap tipus de materials al·lòctons. Però sí que trobam alguns elements que ens indiquen que hi ha contactes amb l'exterior. Per exemple, el cèrvol, les restes de cèrvol, indiquen que, bé, que aquests animals havien de ser introduïts des de fora, i en el moment final de l'ús de l'edifici tenim també documentats ossos de gallina, que també la gallina és una espècie que es relaciona amb l'expansió del món fenici púnic. Llavors, els contactes hi eren. Ara, aquests contactes van ser prou intensos com per motivar un canvi social que implica l'abandonament dels talaiots i l'aparició d'una nova realitat? No ho sabem. No sabem si aquest canvi es deu a dinàmiques internes o si els factors externs hi van jugar un pes prou gros. Per altra banda, el que veiem també, responent a l'altra pregunta que plantejaves, és que, sí, els recintes de taula se solen ubicar a prop dels talaiots, però en la major part dels casos, la construcció de recinte de taula no implica la destrucció del talaiot. És a dir, el talaiot hauria pogut constituir una cantera perfecta per aquestes comunitats ja del talaiòtic final que no utilitzaven els talaiots, però a la major part dels casos els respecten. No es reaprofiten
com a lloc per extreure material constructiu per fer altres construccions. Vol dir que els talaiots no els empren, o no els empren la mateixa finalitat amb la qual es van construir, però per ells continuen tinguent un cert contingut simbòlic, segurament. No sé si té resposta a totes les preguntes, no sé si me n'he deixat de cap. S'han trobat enterraments humans i ajubars funeraris? Sí, sí, sí. El món funerari és un tema que no vos n'he xerrat perquè serà objecte específic de la següent xerrada, però sí, el món funerari d'època talaiòtica és molt ric i molt complex i vos en xerrarà en profunditat Helena Cintes a la propera xerrada, a la qual vos recomano que hi assistigueu. Bona tarda. Dues qüestions. La fotografia aquella que heu ensenyat d'aquella societat, heu dit que era la illa de... És l'illa de Nias. Nias. A Indonèsia. Indonèsia. Sí. D'acord, gràcies. Una altra cosa. Aquests carreus estan totalment retallats i encaixats perfectament. Sí. Això, Godai no ho feien, estan subjectes amb algun tipus de morter... petri o d'allò, pedra seca... No ho he explicat, però tota l'arquitectura prehistòrica de Menorca és a base de pedra en sec, no sempre mai cap tipus de morter. En quant a el tipus d'instrumental que teníem per treballar la pedra, a les fases més antigues hem de pensar en eines de bronze, i en aquesta època hem de pensar que això ja és un moment molt avançat de l'edat del ferro, aquest moment ja es construeix durant el segle II abans de la nostra era, ja quasi poc abans de la conquesta romana, i per tant hem de pensar que tenien eines de ferro. Per altra banda, si vos hi fixeu, els carreus, tant en els recintes de taula com en els habitatges aquests circulars tendeixen a ser lloses bastant planes. Val? A Menorca, a moltes zones, la calcària forma ja de manera natural uns estrats, unes lloses de poc gruix que permeten aquestes lloses quadrades entre cometes amb relativa facilitat. No, però el que em sorprèn és l'encaix en formes quasi curves, perfecte. Vull dir... Sí, aquí realment hi ha... Recordo construccions d'altres llocs del món que també utilitzen aquesta tècnica, no sé massa bé si per temes sísmics o per què. Aquí no, hi ha una tècnica molt depurada dels treballs de pedra, però bueno, hem de pensar que aquí ja feia 2.000 anys que construïen edificis en pedra. Gràcies. Bueno, relativament, a Menorca hi ha dos tipus de calcària. Una és esmerès, que és una pedra molt, molt tova, que és la que s'ha emprat durant els darrers segles per construir, la que s'emprava fins fa relativament poc, però després hi ha aquestes que empren ells que no estan tova. Ells esmerès, per exemple, no l'empraven mai. Sempre cercaven pedra un poc més dura. Bueno, jo només volia fer una observació, una cosa que em sembla molt, sempre m'ha quedat molt d'atenció, és aquesta similitud, no sé si hi ha una herència de tipus de construir o aquesta presència dels talaiots a Menorca, hauria influenciat d'alguna manera la presència, de, ja sé que fa més de 200 anys o 300, que hi ha aquestes barraques de bens i de vaques, sobretot a part nord, si deuria influenciar d'alguna manera en aquests habitants de fa 200 anys de construir aquest tipus de barraca, aquestes si deurien influenciar. Podria ser o no? Jo crec que més que una influència és més el resultat d'enfrontar-se en el mateix medi i amb els mateixos recursos. Però ja tenien eines per fer altres tipus de construcció més elaborada. Saps? Vull dir, ja podíem picar pedra amb serra, ja podíem fer construccions molt més complexes. No sé. O bé, o també perquè era un material més barat. No sí, havia de treballar és una qüestió d'economia de recursos, clar. Sí. I segurament hi ha un factor en comú, en els dos casos, que és el fet de
el terreny de Pedreny, que dificulta l'agricultura. Sí. La forma recorda molt, hi ha moltes formes que de lluny te pots confondre fins i tot. Bueno, només era una observació. Tant les barraques, aquestes construccions des de darrers segles, les barraques, els ponts de bestiar, les parets seques fins i tot, tenen una doble funció. Per una banda, tant les parets seques serveixen per compartimentar el terreny i permetre combinar agricultura i ramaderia, però per altra banda també serveixen per alliberar el terreny del Pedreny, que dificulta les feines. Sí. I en el cas dels talaiots, podem imaginar que el component també hi era. Sí, però per exemple no hi ha cap altre lloc a Itàlia, hi ha barraques d'aquestes, a Tarragona, Prenyà també, però són molt més petites, aquestes que hi ha allà són monumentals també, n'hi ha molt grans, i que han equiparat la mateixa forma de monumentalitat d'un talaiot d'aquest. No sé, era una reflexió. Va, ja està, de més zero. No, sí, no, és una reflexió interessant, i de fet, darrere la monumentalitat d'algunes d'aquestes barraques també hi ha l'element simbòlic. L'element simbòlic de... Bueno, a Menorca no es pot xerrar de latifundis, evidentment, perquè l'illa no ho permet, però sí que la propietat estava bastant concentrada en relativament poques mans, i en alguns casos és molt evident, no? Aquestes grans barraques esglaonades té també un element simbòlic de mostrar el poder del propietari dels terrenys. Amb la cultura egípcia? Sí. De fet, Menorca, una altra de les peculiaritats és que s'han trobat dues figures de producció egípcia. Allà s'ha de Simhotep i una figura d'un Horus que es va trobar a un assentament a prop de Mo, també. I és un Horus, un falcó, també de bronze, també de producció egípcia, i crides atenció que és estrany trobar produccions egípcies fora d'Egipte, i a Menorca en tenim dues. Sí, però per Imhotep és una figura que es va divinitzar i se li va retre culte durant un període llarguíssim, fins a baixa època. No te sé donar més detalls, però en el moment en què està en bus recinte de taula de Torre d'en Galmès, en aquest moment ja d'estaliòtic final, a Egipte encara hi ha un culte a Imhotep. Els recursos hidràulics, fonts, cisternes, què hi ha? Cisternes, sobretot. Les cisternes, la recollida d'aigua de pluja, la tenim documentada ja, per exemple, a Cala Morell. Això no us he explicat perquè és una troballa que es va fer durant la darrera campanya d'excavació. En el centre despoblat hi ha dues grans depressions artificials que es van excavar per recollir l'aigua de pluja. I això és una cosa que en època talaiòtica també és molt habitual trobar grans cisternes excavades a la roca que permeten recollir i emmagatzemar l'aigua de pluja. Clar, aigües superficials a Menorca n'hi ha molt poques. Alguns torrents de la meitat sud, dos o tres torrents, sí que duen aigua tots, però bé, els poblats tampoc no estan construïts especialment a prop d'aquests pocs torrents, de forma que hem de pensar que l'aprovisionament d'aigua seria bàsicament a partir d'això, recollir l'aigua de pluja. A les necessitats d'aigua eren molt baixes. L'agricultura que practicaven, òbviament, era de secar. No. Amunt d'aquests torrents que dona al sud,
hi ha una cova molt gran. S'hi han trobat relació amb aquests períodes? La cova dels Coloms, no? Potser sí que es diu sí, és una enorme. Cova molt, molt alt, sí que té uns 30 metres d'alçada. Sí, la cova aquesta no s'hi ha fet cap excavació així científica en èpoques recents, però sí que s'hi van fer algunes troballes ja fa temps enrere i sembla que s'hauria emprat com a lloc d'enterrament, com a espai funerari. És habitual en època, en els moments inicials d'època talaiòtica, s'ús de cavitats naturals, a les quals se'ls construeix un tancament ciclopi davant i s'empren com a espai funerari. Bueno, gràcies a vosaltres.